gràcies per venir. Per nosaltres, gràcies també a Morabanc Andorra, que ens ha escollit per presentar un nou jugador. Sempre ens fa il·lusió, perquè comença la temporada, nous jugadors. No, il·lusió, i en aquest sentit estem molt contents de participar en aquest nou fitxatge. Òbviament, acompanyat amb part cos tècnic i part de tot el que és el tema de que podem parlar molt més que jo amb el tema de jugador. I en principi, només welcome, d'Occident. This is the only thing that I... Vitami van Dorje. This is another thing that I can say. This is much better, yeah? I wish you a warm welcome in Andorra, on behalf of Andorra Tourism. And I leave you with your guide just to make the presentation and to wish you a very successful year here in Andorra and just to be our guest every time that you want. Gabi. Thank you very much. Bé, doncs, benvinguts i gràcies a Andorra Turisme, com sempre, per l'acollida que ens dona. Sempre que fem una presentació us posem un vídeo per presentar-vos al jugador. Avui no serà una excepció. Aquí teniu el vídeo, que a més ens donarà peu a preguntar-li alguna cosa per començar la compareixença. Could you do me a favor and try to spell Szymek Kornelski? You know, a Polish people don't have to do that. You know. And I would say a Karnowski would do a little bit. Ask him how he really pronounces it. Line up for Coach Roy Williams, number 21. Nearly stolen by Perkins. Britz open. Oh, it's an air ball. But May in the right spot. Kornowski says, get that in there. Welcome to Andorra, Szymek. First question for the journalist: how we have to say your name? It's my short name actually, Szymek, but pronounce it Szymek with like silent P, and then RZ makes like a sh sound. Ho hem enganxat? Szymek. Després ho direm com voldrem, però sempre passa això, però bueno. It's that Krzyzewski says, but I don't know if Krzyzewski is right or not. Yeah, Karnowski. Karnowski. But, it's a hard Polish accent, so, you know, I will go with whatever. Bueno, hem vist aquí un dels millors entrenadors del món, que també doncs, té ascendents del lloc on és ell i que explicava la petita broma que hem fet abans de començar aquest acte, com es pronuncia el seu nom. Comencem per unes paraules del nostre general manager, Francesc Solana. Què pot aportar Szymek Karnowski al Morabanc Andorra? Sempre diem, no, que esportivament jugador doncs, de la seva envergadura i de la seva importància doncs, volem que pel nostre estil de joc ens doni joc al pal baix, que generi des d'allà. Una de les seves millors virtuts és que és molt bon passador i molt bon lector del joc des del poste baix. Per tant, crec que per la nostra manera de jugar doncs, és un jugador que vam buscar des de que vam saber doncs, que no podríem comptar amb el Gio, doncs, buscar un jugador no de similars característiques, perquè és molt complicat, però sí un perfil de virtuts en el tema del poste baix que ens donessin doncs, aquesta part del joc. Per tant, doncs, dintre de la del muntatge del joc interior, doncs, per nosaltres un jugador important, que creiem que serà d'un impacte immediat, que aquest període d'adaptació que sempre parlem dels jugadors que venen de rookies d'Estats Units, doncs ell, a l'haver estat al bàsquet europeu, doncs, li serà més curt, que esperem que s'adapti ràpid doncs, a les normes arbitrals, que el respectin, que serà un dels passos importants doncs, en el primer tram de la temporada, i per tant doncs, un jugador important per nosaltres i que bueno, li donem la benvinguda i que estigui doncs, que tingui molt d'èxit, perquè això serà que el club en tindrà molt. No? Abans d'anar a les preguntes al jugador, i com dèiem abans, gràcies a Andorra Turisme per l'acollida un cop més. Jo no sé, Francesc, si tu recordes, i ara li demanarem al Betim, quan van presentar a Gio Xermadini, ho han fet també a Andorra Turisme. Sempre li diem al Betim, no? És un element que forma part també. Són jugadors beneïts pel Betim, per tant, esperem que tinguin el mateix èxit. També va ser el Boix de Néstor Janoski, doncs, el primer que van presentar aquí, després va ser el Gio, doncs, per tant,
Esperem que d'aquesta la teva benedicció ens segueixi aportant. Home, no fallo, no guanyem. Per això, per això. Amb aquest vídeo de 8 segons ja és perfecte. Perfecte. I ara doncs el traduiré jo, farem el que podrem i a veure les vostres preguntes pel Xemec. Endavant. First question, why Andorra? Why you choose Andorra to play in Europe? For me, the priority was to play in the Spanish league because I think that's the best league in Europe right now. And Andorra talked to my agent, talked to me, and you know, another thing that they play in EuroCup make a big difference with my decision. So as a rookie coming into Europe and being able to play in first of all Spanish league, second of all European competition at the highest level, you know, I didn't have any doubt about making the decision to come here. Primer de tot, volia jugar a la Lliga Espanyola, que és la millor lliga d'Europa. Li pregunten per què Andorra. Primer de tot, volia jugar a la Lliga Espanyola, que és la millor lliga d'Europa. Andorra va contactar el meu agent i el fet que juguessin l'Eurocup també va ser un fet diferencial per mi. Com a rookie, és molt important jugar a la Lliga Espanyola i a sobre la Lliga Europea al millor nivell. Per mi no va ser una decisió molt difícil. Okay, last two seasons here in Andorra, the best player in different was Giorgi Shermadini, is a center. Now he's not in the team. You are in the team, and Musa Diagne are the two centers that the club has signed. I don't know if for you, I suppose you know this, and I don't know if for you is an extra responsibility being a substitute of Shermadini. For sure, he's a great player. I know how much he meant for the club and how much he gave the club during the last two seasons. And me and Musa will do our best to make sure we give the same effort and get the same result in the upcoming season. Sé el que va fer Shermadini aquí les dues últimes temporades, ho sé perfectament, i Musa i jo haurem de fer el millor que podem per intentar fer-ho igual de bé. Well, you are a big man, and the Andorran court is small, and I suppose you are used to play in a big course. I don't know what's your impression of the gym and also of the country of people here. I haven't been to the gym yet because we practice in the practice facility because there was a concert or something like that. So I haven't been to the gym, but I heard it holds about 5,000 seats. So for me, it's really similar how I played in college at home. The gym that I played in the last 5 years was 6,000 seats. So it's going to be very similar. I know Andorran fans support the club and are very proud to be, you know, to be a fan of the club. So I'm just really happy to be here, and I'm excited about the next season. Li pregunten sobre el pavelló, que és un pavelló més petit que aquell possiblement jugava a la Lliga Universitària amb Gonzaga. Diu, encara no ha estat el nostre pavelló, no he pogut entrenar, no l'he vist perquè hem entrenat al pavelló d'entrenament, han estat el Joan Alai. Diu, crec que hi havia un concert, hi havia el concert de Manuel Carrasco. Diu, no és molt diferent del pavelló en el que jo he jugat les darreres 5 temporades a Gonzaga, perquè era un pavelló de 6.000 places, per tant és molt similar. Sé que els andorrans, els seguidors andorrans, estan molt orgullosos del seu club i estic molt content d'estar aquí i intentaré fer el millor possible. Sorana say you can do your best from the first match. Do you think so? Yeah, I think I can make an impact, you know, from the beginning of the season. Since I signed with the team, I've been working hard to be able to prepare and come here in the best shape. You know, being with my national team and not being able to be here for the beginning of the preparation obviously kind of sets me back, but I'm ready to put the work in. I'm excited about these friendly games that are coming up this weekend and the next weekend, and I think they're going to tell me a little bit more about the team, about the coaching staff, and about the opponents as well. Crec que puc tenir un impacte en l'equip des del principi de la temporada. Vinc en bona forma perquè vinc de jugar
amb l'equip nacional, i això, doncs, des que vaig signar ja m'he estat, des que vaig signar amb l'Andorra ja m'he estat preparant. Vinc en bona forma perquè vinc de jugar amb l'equip nacional. Espero que en els amistosos que jugarem aquest cap de setmana, doncs, podré saber més dels meus companys, més del cos tècnic i més també dels rivals. No he estat des del principi de la pretemporada, però espero que no es noti. Preguntar-li, Gavi, que no sé si s'ha parlat en la d'Eurobàsquet de la seva selecció, perquè Vasinski és un jugador que juga a la CB, i aquesta temporada que estiu han fitxat Ponitka, que és un bon jugador, ha fitxat per Iberostar Tenerife, i ara ell. No sé si s'ha parlat molt del tema aquest de la CB. Did you talk with your teammates in national team Ponitka and Vasinski about Spanish league, no Victor, Spanish league and Moravan Andorra or something else? Yeah, I did. I talked with actually there's 5 Polish players that are going to play in the Spanish league this season. One in Saragossa, one in Unicaja, one in Juventud and one in Tenerife. So I talked with Adam Vacinski from Unicaja because he's been playing here already for 3 years. You know, he was talking that the league is very strong and they're not weak teams over here. So you got to be ready to play every single game, because even if someone is down the line, they're gonna come into your gym and fight for the win. Hi ha 5 jugadors polonesos a la Lliga Espanyola aquesta temporada. Diu, n'hi ha una a Saragossa, una a Tenerife, una a Màlaga, una al Joventut i un altre aquí, que és ell. Diu, he parlat més que amb els altres, amb Adam Vacinski, perquè fa 3 anys que està a la Lliga Espanyola i m'ha explicat que és una lliga molt forta, que no hi ha equips febles i que has d'estar preparat per jugar tots els partits al màxim, perquè si no, doncs, no recordo que també com aquest, però que et guanyen, no? que has d'estar preparat per jugar tots els partits. Preguntarle si te interesa ya irse a la NBA. You are interested in go to NBA? For sure, it's been my dream. I'm here right now. I'm in Andorra. That's what I'm focused on, and I want to make the best impression over here. But down the line, I want to fight for going back to the States. But like I'm saying, at this moment, I'm here, and that's all I'm thinking about. Li pregunten si vol anar a l'NBA, diu, és el meu somni, segur que és el meu somni, però ara estic centrat a Andorra, en generar la millor impressió possible a Andorra, i la meva intenció és tornar als Estats Units, però ara estic centrat a Andorra. Jo li volia preguntar, portar tot just 2 dies aquí, com ha estat una mica la rebuda amb els companys, aquestes primeres hores amb el club i amb els companys. What about your 2 first days in Andorra? What about the teammates and your first sensations here in the country? You've been in the mountains yesterday. Yeah, it's been good. You know, the first day I did a lot of medical tests, then had a practice at the evening, so I didn't have a lot of time to explore. But yesterday we did a little team retreat and went up to the mountains. You know, did some hiking, did some barbecue. So I thought it was just great to be able to kind of get everyone to know each other. You know, including coaches, including the staff, including all the players. So I think that's kind of gave us a better idea of who everyone is. And I believe that was a great thing to do at the beginning of the season when a lot of people don't really know each other. No he tingut molt temps perquè el primer dia ja vaig fer la revisió mèdica, després ja vaig anar a entrenar i no he tingut massa temps de veure gaire cosa. Després sí que ahir vam anar a les muntanyes, vam fer una barbacoa, vam estar junts, em va donar temps a conèixer una miqueta, doncs, el cos tècnic, a tot l'estaf, i estic convençut que d'aquí a que comenci la temporada, doncs, ens coneixerem millor. No, I want you that you define it as a player, your better skills. I don't know how can you say about you. You know, I think obviously the main thing is being able to score the ball in the low post and play back to the basket, kind of like an old school center. But I pride myself with my passing ability, so getting my teammates open, whatever it is, from the low post when I get doubled, or from the top of the key where I can distribute the ball a little bit more. So I think these 2 characteristics kind of help you get a grasp of what I'm capable of.
Jugo al pal baix, habitualment, prop de Cistella, però també, per exemple, sóc un pivot de la vella escola, ha dit, però també puc passar la pilota, m'agrada tenir els meus companys oberts per donar-los bones pilotes perquè puguin llançar a Cistella i distribuir la pilota també des del pal alt. Diria que aquest és un resum de les meves característiques com a jugador.